bullirà el mar com la cassola en forn, mudant color l'estat natural, i mostrarà voler tot a res mal que sobre si ature un punt de jorn. Amb aquestes paraules descrivia fa 600 anys Ausias Marc la gran tribulació que patia i que bé ens poden servir ara per explicar el desconcert, la temor o la tristesa que ens acompanya des de fa mesos. I és que un any més, com cada 9 d'octubre, esta venerable sala ens acull per commemorar el naixement del poble valencià com a entitat política. Un poble com qualsevol altre, ni millor ni pitjor. Un poble amb una identitat pròpia des de la qual entén i es relaciona amb la resta de pobles del món. Les identitats col·lectives són el resultat d'un cúmul d'històries compartides, de vincles personals i col·lectius, de vivències que agermanen i també d'afectes, d'amors i desamors que acaben conformant sentiments de pertinença. Des d'aquestes parets, els rostres de valencians antics ens contemplen greument. Són ulls del nostre passat que ens observen i ens interpel·len a seguir avançant cap a un futur d'igualtat, llibertat i fraternitat i també, com no, de sororitat. Identitat i història, però sobretot futur. Un futur que, per poder ser ple i no un concepte buit, requereix el respecte i els recursos per atendre totes les necessitats de les valencianes i valencians en igualtat i amb justícia social. Celebrem este 9 d'octubre en circumstàncies excepcionals. No és la primera volta que les valencianes i valencians hem hagut de fer front a desgràcies col·lectives que ens han posat a prova. Des de la Dana, que ens va colpejar l'any passat, la Riuada de València del 57, les diverses epidèmies de còlera del segle XIX o les més llunyanes i mortíferes de pesta que van assolar el Regne de València fa centenars d'anys. De totes elles, el poble valencià s'ha refet amb sacrifici i determinació. Fins i tot de la desgràcia hem fet virtut, com Jaume Roig, que va dedicar la quarantena a que es va sotmetre a escriure l'Espill durant el seu confinament a Callosa d'en Sarrià. Fugia de València perquè havia arribat la pesta i, segons el dietari del capellà d'Alfons el Magnànim, en la dita ciutat se començaren a morir de grànola. La lluita contra les malalties ocupava també els metges valencians d'aquells temps, com és el cas de Lluís Alcanyís de Xàtiva, que va publicar el Regiment Preservatiu i Curatiu de la Pestilència. Un altre virus, el de la intolerància, el va perseguir i el va condemnar a morir en la foguera junt a la seva dona, acusats de judaïsme. Ara, de nou, un organisme al límit de la vida ens està posant la vida al límit. Nosaltres, els sers humans, moltes voltes tan superbs, ens estem enfrontant a la nostra vulnerabilitat, a la nostra fragilitat. Ens estem retrobant i alterant les prioritats. Estem veient com les activitats essencials per a la vida les tenim davant dels ulls i són molt simples i alhora eternament atàviques. Criar, cuidar i curar. I ens estem redescobrint com a poble perquè estem entenent el sentit profund de no ser res si no s'és poble. Poble format per més de 5 milions de valencianes i valencians que de manera col·lectiva i individual estem mostrant responsabilitat, solidaritat i fortalesa. I també, per què no dir-ho, en el dia de Sant Donís ens mou l'amor. L'amor, com diria Dant, que mou el sol i les estrelles, amor per les amigues i els amics, per les parelles, pels fills i les filles, pels pares, les mares, els iaios i les iaies. Amor pels que ja no estan. Amor redescobert al veïnat, al nostre entorn, a qui ens cuida, als afectes invisibles que s'han revelat essencials. L'amor que ens mira i, en paraules de Marc Granell, ens il·lumina en la tenebra. Has mirat i els teus ulls han encès sols i fires en la nit que em regnava els anys i tots els somnis.